Estem així amb els representants de la comparsa Mariners i tinc així a la meva esquerra tinc l'Àngel de la Rodalia Àngela, al costat del seu president Àngel i els dos capitans que representen a la seva esquadra, Salva i Rubén. A veure, Àngela, vaig a començar amb tu. Com es van dir que havies de ser Àngel de la Rodalia? Havien de les Reis. I què es va aparèixer a aquesta decisió? Me van donar una carta que porava que necessitaven un any d'orella. I vas dir en seguida que sí, que sí. Molt bé. I tens il·lusió de fer, de ser protagonista? Sí. Sí? Molta o poqueta? Molta. I quin acte és el que més esperes? I més ganes tens de que arribi? El dia 1. Per què? Perquè fas les meves primeres reverències. El dia 1 per la nit després de l'entrada. I així és l'acte que més ganes tens de que vinga, a que sí? Molt bé. Alguna cosa més que vulguis dir? No? Ara passem al president, al senyor Àngel, mariner de tota la vida, i a veure què ens conta. Quants anys portes al càrrec, Àngel? El segon. I estic ara en meitat i meitat. Quan l'any passat va ser el primer, el segon, i l'any que ve serà el tercer, que el mandat és per 3 anys. I com va sorgir l'idea de ser directiva? Per sorteig? Sí, a veure, va ser el nombre de voluntaris, president voluntaris, entonces van fer sorteig d'esquadra. I dins de l'esquadra sí que li vaig dir jo als meus companys que el càrrec que no volien ells, jo l'assumia. Evidentment es va tocar per ell. Va fer un sorteig sobre sorteig. No, a veure, ja va ser voluntari. Jo sabia que ostentar la presidència anava a durar per davant i, per tant, l'assumia i l'assumiria amb molta dignitat. Com us organitzeu dins de la directiva? Doncs, pues, evidentment, com qualsevol altra directiva comparsa. És dir, els càrrecs fonamentals. Estem parlant de president, vicepresident, secretari i tresorer, i després els vocals, que són membres de la directiva i que cada un d'ells s'ocupa pues, de manteniment de la comparsa, altre d'avituallament i de lo que és el tema de la cervesa, és dir, totes les provisions, ¿vale? I el de museu, és dir, cada un té el seu cometut. I a banda de les persones que formeu la directiva, per part de la gent de la comparsa, sí, teniu recolzament, col·laboren? Sí, a veure, dona compte que estem, la directiva en si, som el que és l'esquadra, ¿vale? I després està el que és una junta de delegats on hi ha un membre representant a cada esquadra, ¿vale? I allà és on es prenen les decisions. Amén, després en l'Assemblea General, però bàsicament on el que és el dia a dia de la comparsa es prenen a través de juntes de delegats. I per últim, com porteu els preparatius per als dies grans del nostre poble? Doncs pues ja en ganes de que vinga ja la salsa. Sí, a veure, dona compte que les festes les tenim allà. I entonces, pues, una volta passat Sant Jaume, ja l'escopetà està feta. És dir, que és entrar en joc la olleta i a partir d'ahir ja no n'hi ha fiesta que s'acabi. Alguna coseta més que vulguis afegir? O... No sé, alguna que tu vulguis preguntar, no sé. A veure, desitjar a tots, festers i forasters i sobretot comparsistes, pues que passin unes bones festes i endavant i a disfrutar, que tenim 5 dies per davant i n'hi ha molt que recórrer. I per últim, passem als protagonistes de la comparsa, com són l'esquadra d'Alarcó. I tenim així els dos representants. Quantes persones formen la capitania? 16. Som 16 en total. I com va sorgir la idea de ser capitans? Pues, nosaltres vam ostentar la capitania ja en 2011. I jo crec que aquest any ja vam pensar que aquest any fèiem el 20 aniversari de l'esquadra i que al 30 aniversari anem a tornar així de capitans. Passa que amb el tema del coronavirus no s'ha pogut complir i 3 anys amb 1 o 4 pues estem complint-ho, però o sigui, la idea era fer-ho fer 10 anys després de la primera capitania, fer-ne una altra. I com porteu els preparatius? Molt bé, jo pense que bé. Va ser que a l'última hora sempre falten cosetes que has de polir, però els grans detalls
jo crec que estan al dia. I heu comentat que sou 16. Som 16. 16 capitans. 16. Alguns en els fills, filles. Sí. Sí, sí. I durant tot aquest any de preparatius heu portat bon rotllo, com si diguem bon rotllo. No, com si diguem no. Sí, no? Vamos. Sí. Nosaltres, a veure, nosaltres ens agrada juntar-nos, nosaltres de sempre ens ha agradat. I entonces, pues és una molt bona excusa per continuar a juntar-nos i fer. I xiquets n'hi ha, clar que n'hi ha. Però bueno, això és el futur, no? I quin és l'acte que més esperem? Puf. A banda de les festes en general, evidentment, igual hi ha algun acte que... Jo normalment contestaria sempre dient que la baixar, però un guany estic entre l'entrà i l'ofrenda perquè és diferent, com a capital és diferent. A mi m'agrada molt, sona raro perquè molta gent no ho diu, a mi m'agrada molt l'ambient de la vespre de la Olleta i del sopar que es fa a nit, i perquè va la gent, també és la primera nit, però n'hi ha un ambient molt, molt bo perquè era el primer dia de festes i es nota, la gent, vas trobant gent pel carrer, que fa temps que no veus. A mi m'agrada molt aquest moment. Hi ha alguna anècdota o algo que vulgueu afegir en nom de tota la capitania o algo que fos a passar durant aquest any intens de preparatius? Anècdotes en podem tindre moltes, però és millor que els queden en petit comitè. Nosaltres sí que de veres que... Bueno, no és una cosa que nosaltres portem en les camisetes i en tot el que fem és que el que vulgui que provi. Pues que proven, que el que prova repeteix. Nosaltres vam provar fa en el 2011, m'ho veig molt bé i repetim. Que no tinguem por, això. Què vol dir? Que quan fem el 40 aniversari tornarem així? Sí. Bueno, no anem a confirmar-ho així, però... Ni confirmo ni el viento. Aleshores, si voleu afegir alguna més o convidar algú o algo, ara és el moment. Home, convidar, per supost, que vinguin a veure les festes patrones de Castalla, que a part de festes, la gent de fora i els no festes també formen part de la festa i deuen d'estar així acompanyant-nos. Pues això és tot. Moltes gràcies als representants de la comparsa Mariners. A tu. Bones festes i a gaudir dels dies grans del nostre poble. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.